geratuko gara hemen Albert eta biok. Albert dauneko aurkeztu dut, bea katalanez egingo du, eskatu diogu katalanez egiteko, iruditzen zaigu hizkuntzak asko direla, gureak ditugula denak, eta beraz aurkezpena gaztelaniaz jarriko digu, ez du modurik izan, ez du astirik izan euskaratzeko, hori zen gure asmoa, baina ez da posible izan, orduan aurkezpena, erabiliko duen aurkezpena gaztelaniaz egingo da, eta berak euskeraz, katalanez egingo du. Komentau digu, momenturen baten, batzuetako baten batek ikusten badu, garrantzizko zerbait esaten daula, eta akaso hobeto ulertu edo, hobeto azaldu edo, esateko, keinu bat egiteko, eta ingo gendula un inciso en castellano. Bestela, katalanez, eta guk ulertuko dugu perfectamente. Vale? Eskerrik asko, Albert. Eskerrik asko. Egunon. Lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkiet Abel Irati eta antolatzaile guztiei denbora hau zuekin partekatzeko gonbidapenagatik. Benetan damutzen naiz hitzaldi han euskaraz eman ezin izana. Barkatu. Espero que mantenguin parlant en català i de veritat que sento molt no poder parlar en euskera. Segurament vosaltres entendreu el català una mica millor del que jo puc entendre l'euskera. Alguna paraula he entès, alguna paraula, però la veritat és que costa més. De tota manera, he de dir que és un plaer poder estar a Euskadi i estar parlant en català. I per tant, només per això, eskerrik asko. Bé, jo intentaré parlar a poc, però jo em conec i m'accelero. Per tant, si en algun moment veieu que parlo massa de pressa i no s'entén, em dieu frena. Bé, la idea general és fer una visió de quina és la situació actual de l'educació online i quins són els reptes que tenim plantejats de manera més immediata, perquè han canviat coses després d'aquests 2 anys. Molta gent creu que hem tornat a la normalitat, i la normalitat volia dir que ara tornem a estar a 2019, però no és veritat. Estem a 2022 i vol dir que han passat coses durant 2 anys i no podem obviar que aquests 2 anys han passat. I han passat per tothom i per tot. Per tant, breument, com és l'educació online abans i després de la pandèmia? Una mica perquè ens fem la idea de que l'educació online ja existia abans de la pandèmia. Bé, molta gent i algunes universitats han descobert l'educació online durant la pandèmia, però ja existia. Hi havia molta gent que s'hi dedicava des de fa molts anys. Aquí 4 dades importants, però que algunes no estan igualment actualitzades, perquè alguns estudis encara no s'han actualitzat després de la pandèmia, perquè han canviat tots els paràmetres i per tant no es poden replicar els mateixos estudis en aquest moment. Però als Estats Units representa que hi ha un 32% d'estudiants universitaris que estudien online, un 16,7% completament online, un 14,9% parcialment online. Això representava un increment en els darrers anys d'un 17% dels que ho feien presencialment als que ho feien online abans de la pandèmia. A Canadà, els estudiants que ho fan tot online representen un 17%
I això ha crescut en aquests darrers anys, i aquí sí que tenim algunes dades més recents perquè s'han fet alguns estudis ara. A Austràlia el nombre d'estudiants universitaris representa aproximadament un 25% completament online i un 45% que fan alguns cursos online. I a Espanya, que és allò que ens queda més a la vora, si tenim en compte que hi ha 6 universitats online a Espanya en aquests moments, que podem considerar universitats online, UNED, UOC, UNIR, VIU, la Isabel la Catòlica de Burgos, i me n'estic deixant una. UDIMA, exacte, gràcies. UDIMA. Aquestes 6 representen, la matrícula d'aquestes 6 representa el 16% del total d'estudiants universitaris espanyols. D'acord? Per tant, com podeu veure, l'educació online té una mala salut de ferro. Això d'online només per l'empresa, això d'online no funciona gaire, això d'online ara ho acabem de descobrir, no. En absolut. Per tant, ja tenim dades que ens demostren que és una tendència que ve de lluny i que continuarà. Els anys abans de la pandèmia vam observar que hi havia 4 catalitzadors que estaven fent que l'aprenentatge estigués canviant, que la forma d'aprendre estigués canviant. El primer era que hi havia cada vegada més xarxes interconnectades que afavoreixen l'aprenentatge. Allò que alguns van anomenar connectivisme. D'altra banda, l'empoderament de les persones que aprenen, que cada vegada prenen més decisions pel seu compte. Siguin persones adultes i a vegades fins i tot quan no són adults també poden prendre decisions. El tercer era cada vegada més, aprofitant les tecnologies, la superació de les barreres del temps i de l'espai. I la quarta, el quart catalitzador, és aquesta acceptació de l'existència de que hi ha un aprenentatge que és inconscient, que és informal, invisible i silenciós, però que passa, i que aprenem a vegades fins i tot sense que ens n'adonem que estem aprenent en aquell moment. Tot això són catalitzadors que feien que la manera d'aprendre estigués canviant. La pandèmia o aquesta discontinuïtat o intermitències que ha generat la pandèmia ha fet que aquests canvis bàsicament s'accelerin. No és que hagi canviat tot substancialment, és que allò que ja venia, allò que ja existia, la pandèmia ho ha accelerat per necessitat. Per necessitat de les institucions i per necessitat de les persones i per necessitat de fer veure que les coses eren més o menys normals. D'acord? Però la pandèmia ens ha portat també algunes lliçons provisionals. Gràcies. Primer, que allò que era impossible pot passar. Que pot ser que sigui d'una altra manera, però que això que ha passat ara podria tornar-se a repetir. I, de fet, les diferents onades de la pandèmia ens demostren que això no s'ha acabat. De fet, hi ha una molt bona manera d'acabar amb una pandèmia, que és decidir que no es donaran més dades sobre la pandèmia. Això és exactament el que està passant en aquest moment. No hi ha dades, no pandèmia. O sigui, és fàcil. O sigui, qualsevol cosa, quan no us agradi, dieu que no existeix i t'hem arreglat. Tothom, professors, professores, mestres, ho van fer el millor que van poder en la situació que ens vam trobar, que era una situació inesperada i immediata. Van fer tot el que van poder. Jo sempre els dono les gràcies, però cal reconèixer que hi ha coses que es poden fer molt millor i amb això hauríem d'estar.
en veure com ho podríem fer millor si torna a passar. Ens hem adonat que el creixement digital ha estat l'única vàlvula d'escapament, l'única. Si no hagués estat per això, s'hagués interromput l'educació de milions de persones a tot el món. Compte, que és que encara hi ha alguns que diuen que el digital ha anat malament i no reconeixen que no utilitzar les eines digitals hagués suposat el zero absolut durant un període de temps important. Sabem i hem après que la bretxa digital encara és una gran barrera, ho sabem, però ja ho sabíem abans. O és que, clar, l'online, la bretxa digital... No, la bretxa digital la poden resoldre els governs i les administracions si volen. Si no volen és una altra història. El problema no és l'educació online, el problema és que algú doti de connectivitat a les persones que ho necessiten. Que la hibridació de l'aprenentatge ja està aquí. De fet, ja hi era, però ningú hi creia. Ara hi és i intenten abraçar-la el més ràpidament possible. I finalment, afortunadament, alguns van explicar-ho bé, que la docència remota no és educació online. I això és un element fonamental per entendre com ha de ser l'educació online o com no ha de ser. Què ha passat realment durant el període de la pandèmia? Primer, que hem temporalitzat el problema. És a dir, només anem a buscar una solució pel moment de la pandèmia. Quan s'acabi la pandèmia ja podrem tornar al que fèiem abans. Això és un risc alt perquè només busques posar un parche i prou. No busques solucions de veritat, solucions conjunturals o, perdó, estructurals, sinó només un parche. El concepte aquest de zoomificació, que ha semblat que l'educació online només era posar-se davant d'una pantalla i fer zoom 7 hores diàries, una darrere de l'altra. El tercer, una gestió dubtosa del temps, com si online tu només poguessis coincidir síncronament amb els altres i, per tant, traspassar els horaris de l'escola o de la universitat a una pantalla i replicar el mateix sense tenir en compte que potser un context diferent exigeix una organització diferent. I quart, un model insostenible. No hi havia estudiant o alumne que pogués estar des de les 9 del matí fins a les 3 de la tarda enganxat a la pantalla i, a més, recordareu, sense pijama sinó amb una camisa, amb la pantalla, amb la càmera connectada i sobretot atenent. Que jo m'imagino que per un professor o professora, quan està a l'altra banda de la pantalla, la manera de percebre que l'estudiant atén és que estigui així, no? Perquè és que si no, no veig de quina manera té una evidència de què està atenent. I abans ho comentàvem mentre esmorzàvem, no? A les classes presencials, home, els que estan atenen. No n'hi ha cap que estigui pensant en què farà quan surti amb el nòvio o amb la nòvia o on se n'anirà de vacances. Mai! Tots estan atenent perquè jo estic aquí i ells també. O sigui, ens fem una fal·làcia de que l'educació presencial funciona al 100% bé quan tots sabem que no és veritat. Quan dic que no és veritat no estic dient que l'educació presencial no funcioni o no pugui funcionar bé. El que estic dient és que suposar que simplement posar-nos en una sala un o uns docents i uns estudiants, allò fa que la gent aprengui. Això no és veritat. És a dir, podem aprendre sense que estiguem junts i podem no aprendre quan estem junts. Per tant, això és el que caldria que penséssim. Perdoneu perquè ho de dalt se m'ha quedat de l'altra vegada. Només un apunt, això no ho he traduït perquè em semblava que només volia destacar un punt, però he deixat també
l'adreça per si us interessa consultar l'informe sencer. Durant el 2021, Canadà, que és el país que ha fet un anàlisi una mica més aprofundit sobre què ha passat durant la pandèmia en l'educació online i com ha evolucionat, diuen que ha hagut molt interès en l'aprenentatge híbrid. Això és veritat, però hi ha una cosa que no hem d'oblidar. L'aprenentatge híbrid és el més adequat per la majoria d'universitats, és a dir, la majoria d'universitats són presencials, no? La majoria. Per tant, es diu, és que majoritàriament anirem cap a allò híbrid. Home, esclar, si la majoria són presencials, anirem cap a allò híbrid. Però continua existint la possibilitat de fer-ho 100% online. Que les institucions s'han invertit en el desenvolupament professional del professorat, en infraestructures, etc. I que, a banda del tipus de la modalitat d'aprenentatge, la majoria d'institucions esperen utilitzar més tecnologia i més recursos digitals en els cursos que oferiran. Llavors, he destacat en negre que diuen que la majoria de les institucions no esperen tornar a situacions prepandèmiques d'ensenyament-aprenentatge. És a dir, que alguna cosa substancial haurà canviat. És interessant, per mi, personalment, la meva referència de l'educació online sempre ha estat al Canadà. No ha estat als Estats Units, mai. Ha estat Canadà, perquè Canadà sempre han anat 2 passos per endavant de la resta i sempre s'han adonat dels elements clau abans que els altres. No sé el per què. Probablement és perquè Canadà és un país on el 90% de la població viu a la vora de la frontera amb els Estats Units, i llavors arribar als espais on la gent, diguéssim, està molt dispersa, l'única manera és utilitzar mecanismes d'ensenyament a distància, i això s'ha fet durant tota la història, però sempre han encertat bastant, no? Alguns exemples. Vosaltres probablement recordareu una plataforma que es deia WebCity, que era de les primeres que es van crear. Es va crear al Canadà, a la Universitat de British Columbia, a Vancouver, o un correu electrònic que es deia First Class, es va crear al Canadà, a British Columbia, o alguns sistemes, diguéssim, de desenvolupament de programes multimèdia que permetien treballar aspectes de l'anatomia de les persones. També es van fer al Canadà. És a dir, sempre ha anat una mica per endavant. Ells veuen que en realitat moltes institucions s'han de canviar necessàriament si volen orientar-se cap al futur de l'educació, sigui presencial, sigui híbrida o sigui online. La meva experiència, per exemple, parlant amb rectors d'universitats espanyoles, és: durant la pandèmia ho hem fet francament bé. Francament bé. Començàvem al dematí, acabàvem a la tarda, cada hora havia una classe, el sistema per pantalla anava fantàstic, i ara, que ara ja ho hem superat, ara tornarem a les classes que fèiem abans perquè és la millor manera. Preguntaves als estudiants: això ha sigut un desastre, no volem saber res de l'online, volem tornar a les classes presencials. Allò que diuen en castellà, diuen hacer de la necesidad virtud, no? Doncs això. Què vol dir? Aquí no hem après encara. I com sempre, anirem 3-4 anys enrere del que passarà amb alguns altres països, on sí que començaran a implantar solucions híbrides amb un disseny, i aquí ho dic per aquells que es dediquen al disseny dels cursos i tal, amb un disseny diferent al que teníem fins ara, perquè el disseny de cursos híbrids no pot fer-se des de la presencialitat, perquè quan es fa des de la presencialitat et limites amb allò que ets capaç de fer presencialment, que és la teva experiència, i no entres
en la selva desconeguda d'allò que és online i que et podria permetre ampliar molt més el tipus de possibilitats que tu tens. Que això exigeix una mica d'esperit aventurer, sí, o preguntar, que també es pot fer, no? Hi ha molta gent que potser sí que ho ha fet. Un estudi fet als Estats Units a una colla d'estudiants. Quines són les teves màximes preocupacions sobre l'educació online, si és que en tens alguna? Bàsicament, que dona molta feina. Ojo, això vol dir que anar a classe presencialment és molt més còmode que estudiar online. Jo vaig, escolto o no, i torno a casa. No, aquí sóc jo el que treballa. Per tant, si això és destacable i això és el que preocupa, vol dir que és un element clau en el disseny dels cursos. Falta d'interacció amb el professor, amb l'instructor, efectivament, perquè un curs online no és jo em col·loco allà, llegeixo un material i click and next. No és això. Un increment de necessitat de l'autodisciplina i la motivació per completar un curs. És veritat, això és veritat, perquè quan no tens el contacte dels altres al voltant, que et pressionen, això costa. Però això es sap des de fa molts anys. L'educació a distància, el màxim risc que té és el risc d'aïllament, de que les persones se sentin soles. I per això un bon model d'educació online sempre ha de tenir d'entrada la idea de crear comunitat, perquè és la comunitat la que ajudarà als estudiants que treballen aïlladament a considerar que tenen un objectiu comú. Falta d'interacció amb els companys, és exactament el mateix que estàvem dient ara. Qualitat de la formació, qualitat del feedback del professor o professora, és un element fonamental. El llibre que amb molta amabilitat ens vau traduir, que l'Iñaki va ser dels que el van traduir quan el vam escriure i el vam publicar al setembre del 2020, té un capítol específic que parla del feedback i de la importància que el feedback té en qualsevol disseny de formació online. No és tu llegeixes i ja està. Aquí hi ha una cosa molt important, i aniré ficant coses entremig perquè així després em saltaré algunes transparències. Hi ha una cosa molt important que és: algú pensa, i això els que van inventar els MOOCs i tot això pensaven també de la mateixa manera, que aprendre online és el que en temps anteriors s'havia denominat estudi independent. No, l'estudi independent és una cosa, l'educació online és una altra. L'estudi independent vol dir, vostè té un objectiu i ja s'apanyarà. Vostè busca, treu, etc., i no té suport ni res. L'educació online, ben dissenyada, apoya, dona suport a l'estudiant perquè aconsegueixi assolir els objectius que es planteja. Per tant, no confonguem això amb estudi independent, perquè si no posem els mecanismes perquè l'estudiant se senti acompanyat, no funcionarà. Llavors direm que és que això no funciona. No, no funciona el disseny que has fet. D'acord? Jo agafo una pilota de futbol, no en sé, i vaig xutant cap allà. Veus? No funciona, això del futbol no funciona, fins que em diuen, és que la porteria està allà. Has de xutar allà. Però mentrestant, com que jo ho faig malament, penso que és que això no funciona. No ens equivoquem. El feedback en general i altres coses. Per tant, de què parlem quan parlem d'educació online? Primer, pensar en aquesta tríada entre estudiant, contingut i docent.
Moltes vegades s'ha pensat que l'educació a distància és exclusivament enviar el contingut a casa de l'estudiant. I amb això ja fem. No. És un triangle. Per tant, si el volem equilibrat, serà un triangle equilàter. Si el volem desequilibrat, pot ser isòsceles, pot ser escaler, pot ser el que vulguem, però això ho decidim nosaltres. Llavors els resultats estaran en funció del tipus de triangle que nosaltres decidim. Jo sempre recomano que hem d'anar a la cerca d'un equilibri, no? D'un equilibri que en un cantó tens els continguts o els recursos digitals als que s'hi pot accedir i de l'altra banda tens el busto parlante, el professor online que et pot donar sempre la classe online. Entre un i altre hi ha molts models possibles i la nostra capacitat és la d'identificar quin és el millor model pel tipus d'estudiant que nosaltres tenim, que no té per què ser el mateix. Jo a vegades tinc discussions amb la gent de la UOC, internament, perquè em diuen hem de poder vendre el nostre model a fora. Jo els dic no, el nostre model no l'hem de vendre, hem d'ajudar la gent a dissenyar el seu model, amb tot allò que sabem nosaltres. Però és molt diferent, perquè potser el nostre model no serveix al 100% per una situació diferent, perquè el context és diferent, perquè el tipus d'estudiants és diferent, perquè l'objectiu pot ser diferent també, però sí que és veritat que amb tot allò que tu saps per haver arribat al 100% de virtualitat, sí que pots ajudar a dibuixar i a dissenyar un model que sigui adequat. Hi ha uns elements que són claus. Sempre, dissenyar un model sempre és sobre els continguts i els recursos i el seu grau de centralitat en el model, el tipus de suport que el docent ha de donar a l'estudiant i el rol que ha de tenir l'estudiant, és a dir, quin tipus d'acció ha de tenir. Llavors, aquí us poso només alguns exemples. Si la centralitat dels continguts és molt alta, molt important, i el suport docent és menor, i l'apropiació per part de l'estudiant és molt activa, aquí estem bastant davant d'un model d'estudi independent, que us deia abans, perquè tot es basa en el contingut, poc en el docent i bastant en el que faci el propi estudiant. En aquest altre model hem desviat el triangle cap al suport docent, i aquí és fonamental el paper que faci el docent, i si el docent no funciona bé, el model no funcionarà. D'acord? I aquí, per exemple, tenim un altre que és una mica més equilibrat, els recursos estan a mig nivell, el suport docent també, i en canvi demanem molt de l'acció de l'estudiant. Com aquests podem fer N models diferents graduant els 3 elements i això ens determina el model d'educació online que posarem en marxa. No entro més, només ho deixo aquí. Però hi ha un element que no hem d'oblidar. Un cop hem fet això, hem de determinar quin ha de ser el rol de la interacció. La interacció entre estudiants, la interacció entre estudiants i docents, la interacció entre els estudiants i els continguts i a vegades la interacció entre docents si n'hi ha més d'un, perquè estem desenvolupant aquest concepte que ara comença a aflorar de codocència. D'acord? Per tant, la interacció s'ha de dissenyar abans de començar el curs. No es pot deixar de manera arbitrària que ja interaccionaran. Aquest va ser el gran error dels MOOCs. Aquí tens el material, aquí tens les gravacions en vídeo, aquí tens 125.000 persones que ja interaccionaran. No. Jo entro, miro el vídeo, prenc nota, llegeixo, prenc nota, parlo amb el meu company, que és el meu amiguete, i sí, però els altres 124.000 que els bombin, m'entens? Vull dir, m'és igual. I per què? Perquè no estava dissenyada la interacció, que és el que caldria fer en qualsevol cas. A tot això, quins models de docència online són els que més funcionen? Mireu, el model repositori, seré molt breu amb això, el model repositori és has de tenir accés a materials i ja està. Aquest és un model d'educació online, n'hi ha. Hi ha institucions que es dediquen a això només. El vídeo dirigit, és a dir, tots són vídeos, és la diferència, no ponga un PDF en su vida, ponga un vídeo,
perquè serem més moderns posant un vídeo que un PDF, però és el mateix, és el mateix, perquè l'únic que fas és que aquí té un material i prou, d'acord? L'increment de bots o d'assistents virtuals que et poden ajudar amb un problema greu que tenen els assistents virtuals, que és que quan tu tens una pregunta complicada ja no te la saben contestar, no? I per tant, perquè aquella pregunta no està programada, i llavors els models col·laboratius on no es pot treballar sol, parèntesis davant d'això, els estudiants us diran que no volen un model col·laboratiu, que ells treballen millor sols, perquè s'organitzen millor ells i ells ja saben perquè els altres no treballen i ells sí. Això així. Normalment el que els heu de dir és que una de les competències que s'ha d'adquirir a l'acabar la formació és el treball en equip i que si no col·laboren això ho entenen ràpidament. Ràpidament entenen, vale, ja està. I és que a mi em sembla que és fonamental que s'entengui que un curs online no és estudi independent, sinó que s'ha de treballar amb altres, perquè després, quan acabin, hauran de treballar amb altres persones. Hi ha el model de la comunitat d'indagació, que a qui li interessi entrar una mica més és el que van crear Garrison, Anderson i Archer i que han anat desenvolupant molt sovint, que és el que treballa amb 3 grans blocs, la presència docent, la presència cognitiva i la presència social, i el conjunt de les 3 et va modelant el tipus de cursos que tu organitzes. I aquí una petita síntesi, que és que per mi l'educació online de qualitat és aquella que és planificada, que és organitzada, que és exigent, que és responsable. Per tant, jo sempre resumeixo aquests 4 conceptes en què és una educació online estratègica. És a dir, que l'has pensat amb una estratègia i una finalitat determinada. I això és el que la fa important i la que et permet arribar a objectius. Perquè llavors, si és així, et permet flexibilitat, et permet personalització, et permet interacció i et permet col·laboració, que són els 4 elements bàsics del futur de l'aprenentatge. És quan aleshores esdevé sostenible, perquè la pots anar repetint, avaluable, que això és una cosa que es fa molt poques vegades, la majoria de les vegades anem a fer un curs online, ha sortit molt bé, i l'avaluació, ha sortit molt bé. No, s'ha d'avaluar i s'ha de tornar enrere, és a dir, i s'ha d'innovar, per tant ha de ser innovable també. Amb algú hem parlat abans, i al començament ja ho he dit, que quan ens plantegem l'educació online, un model d'educació online, hem de tenir 3 elements que conflueixen amb els 3 vèrtexs d'un altre triangle. Això va de triangle sempre, encara en sortirà un altre al final. Aquest triangle és el que nosaltres, el Tony Bates, que és un company meu canadenc i jo mateix, vam anomenar triangle TOP, perquè aplega tecnologia, organització i pedagogia. Hi ha qui pensa que l'educació online només és una qüestió de tecnologia. Poso una pantalla, poso un LMS i andando, no, ja està. No. Hi ha qui pensa que és posar només pedagogia. La pantalla és el de menys, però una bona pedagogia. Tampoc funciona si només fem això. Hem d'afegir el component de l'organització, perquè l'organització ha d'estar orientada a que la pedagogia i la tecnologia puguin funcionar a màxim rendiment. I llavors, jo avui em limito, però, per exemple, en l'àmbit de la tecnologia cal prendre decisions com escollir la tecnologia apropiada o crear un entorn virtual des de zero, o utilitzar una solució comercial, o aplicar la filosofia open source. Això és una decisió que cadascú ha de prendre, però aquesta decisió condiciona d'altres després. El model educatiu ha de ser centrat en l'estudiant, que ell pugui gestionar el seu propi procés, la necessitat d'interacció que ja he dit abans, amb una activitat orientada a contribucions, amb ambients d'aprenentatge autèntics, creant comunitat,
i amb un rol docent, i això ja s'ha dit moltes vegades però no sempre es fa, que estigui canviant ja de transmissors a facilitadors, no? O acompanyadors. Llavors procurar un model organitzatiu que garanteixi la consecució dels objectius educatius i que desenvolupi d'una manera explícita, planificada i sistemàtica l'estratègia que tenim, implicant a tota l'organització. Un dels grans problemes que tenen les universitats presencials és que veuen l'educació online com un bolet, una seta. És allò, però la universitat és això. Per tant, la universitat funciona d'una manera i això no. Això s'ha d'integrar al funcionament de la universitat i se li ha de donar resposta en l'organització de la institució. Si no, acaba no funcionant. Perquè continua sent aquest bolet que va a part i que mai se'l considera com una cosa integrada en el tot de la institució. M'entretinc un moment en explicar, molt breument, ja el coneixeu segurament, però els aspectes que són fonamentals en un model educatiu com el de la UOC. I és que nosaltres posem l'estudiant al centre, però sobretot posem l'activitat de l'estudiant al centre. Posem l'activitat de l'estudiant perquè entenem que l'estudiant ha d'aprendre fent, practicant, resolent problemes fonamentalment. Per tant, aquesta activitat de l'estudiant s'ha de basar en reptes o en problemes que li posem, ha de definir bé quina participació li demanem i de quina manera fem que es comprometi aquesta participació, i ha de tenir un sistema de valoració continuada que li permeti saber si està assolint el camí que s'ha plantejat, els objectius plantejats, i en quin moment del camí és a dir, com està progressant. Perquè això ajuda molt a limitar l'abandonament, que és un altre dels semàfors vermells que tenim, no? Clar, és que quan jo resulta que tinc més feina, resulta que em sento una mica sol, abandono, és que això no és per mi. No, han de tenir informació permanentment que a més s'hi pot ser els animi, no? Fins i tot quan suspenen. Aleshores, al voltant de l'estudiant posem un equip docent que els dona suport, que els dona guia i que els facilita interacció. D'acord? I això ho hem de definir i ho hem de dissenyar bé. Llavors aquí tenim, per exemple, en el nostre cas, nosaltres tenim tres figures docents diferents. El professor o professora, que vindria a ser un professor com jo, un professor de plantilla, a temps complet, que s'encarrega d'un nombre determinat d'assignatures i n'és el responsable, un instructor, o nosaltres li diem consultor, online, que és expert en cada una de les matèries i que és el que té el contacte directe amb l'estudiant, li respon les preguntes, etc., i que ha construït el pla docent conjuntament amb el professor responsable, i un conseller, que nosaltres li diem tutor, online, que és una persona que l'estudiant té al llarg de tota la seva carrera acadèmica a la universitat, en aquella titulació, i que l'assessora sobre quantes assignatures matricular-se en funció de la càrrega de feina que ell té, de les càrregues familiars que té, que l'assessora en quines optatives poden ser les més adequades, que si té problemes de caràcter emocional parla amb ell i mira aviam si es pot fer alguna cosa per resoldre'ls, etc. És a dir, algú que està donant suport en aquest estudiant i que no té a veure amb el contingut propi de les matèries. D'acord? A l'altra banda tenim els recursos d'aprenentatge. Els recursos d'aprenentatge volen dir accés als continguts, els pensem en formats múltiples, per tant sí, pot haver-hi un PDF, pot haver-hi vídeos, però pot haver-hi altres coses també, i per si mateixos tenen el valor que tenen, és a dir, guanyen valor en el moment que els situes en el disseny d'un pla docent d'una assignatura, sols, jo també els puc trobar a YouTube, diguéssim, no? Però amb una tecnologia diversificada. I això és molt important. Una crítica que sempre havíem tingut a la UOC és perquè no fèiem servir la tecnologia que acabava de sortir ara. La resposta és molt senzilla, perquè tu, que ets un expert, la pots utilitzar i la pots comprar,
però el 80% dels nostres estudiants no. Per tant, fins que aquesta tecnologia no sigui una tecnologia a l'ús majoritari, no podem discriminar els estudiants pel tipus de tecnologia que utilitzarem. Per tant, aquí podem fer materials a mida, podem reutilitzar materials des de la perspectiva dels recursos educatius en obert, podem utilitzar bases de dades, en tenim basats en text, basats en l'audiovisual, en tenim que són interactius, etc. D'acord? I finalment, el que és la comunitat en xarxa, que és el conjunt de companys i companyes. I aquí és on treballem la col·laboració, el treball en equip, la construcció de coneixement en grup i el sentiment de grup, que no és un element menor. És a dir, ells han de sentir que formen part d'una comunitat d'aprenentatge real, encara que estan en un context virtual. I per tant aquí li fem molt d'èmfasi en això. Clar, un dels fonaments del nostre model educatiu és, d'una banda, la flexibilitat, i precisament per aquesta flexibilitat nosaltres vam optar per un model completament asíncron. A algú li sorprèn, però nosaltres no donem classes per pantalla, no fem cap activitat síncrona. Vol dir que és que no se n'ha de fer? No, jo no dic això. En tot cas s'ha de decidir quan fer-la i per què fer-la, si és que aleshores allò aporta un valor afegit. Si l'aporta, cap problema. Vosaltres, crec que la majoria sou de llengües, no? No? Ara hi ha de tot aquí. La gent de llengües a vegades em diu és que necessitem la sincronia. Això vam començar-lo a parlar fa 20 anys, més o menys, 20 o 22. I jo sempre els deia, d'acord, la podeu utilitzar, però sempre abans d'utilitzar-la penseu si ho podeu fer asíncronament primer. El resultat ha estat que després d'aquests 22 anys, perquè les titulacions lingüístiques van començar més tard a la UOC, ara portem 27 anys, però van començar cap als 22 o 23, el resultat ha estat que només fan servir solucions síncrones en el moment que volen comprovar, per exemple, la pronunciació en directe. Quan estan parlant d'una llengua diferent i la volen en directe, perquè fins i tot en moltes ocasions el que fan és enviar seqüències de vídeo gravades pels estudiants, llavors el professor les corregeix i els envia la correcció o gravada també en vídeo o comentada, no? Per tant, ells han anat comprovant que allò que d'entrada s'havia de fer necessàriament síncronament no té per què. A vegades es pot fer asíncronament. I quan ho necessiten, llavors ho fan amb sincronia. Per què aquesta sincronia? Perquè és la manera de garantir el màxim grau de flexibilitat. Nosaltres tenim estudiants ara mateix, sobretot a postgrau, tenim estudiants per tot Llatinoamèrica, i en tenim a Àsia, en tenim alguna a Austràlia, i tenim a Nord-Amèrica també. Clar, fer una xerrada que hi puguin venir a la vegada el que està a Colòmbia i el que està a Manila és francament difícil, no? I a més això et força que llavors el professor ha d'haver-hi una hora determinada que aquella l'ha d'ocupar. Llavors li treus graus de flexibilitat al professor o la professora. Per tant, la solució és dissenyar-ho de tal manera que no és necessari la sincronia. I per nosaltres ens sembla que això ens dona molta més capacitat de flexibilitat. Per tant, en resum aquesta part, quina idea tens d'aprenentatge, quin rol li dones a cada un dels sectors que participaran, quina eina o quines eines utilitzaràs i com les utilitzaràs, et determinen el model d'educació online que posaràs en pràctica, tot allò que hem vist d'aquells triangles, no? I aquests són els elements que hem de tenir presents. Que portem 40, no? Sí. Llavors, ara aquesta tercera part és dir, molt bé, hem dit què seria l'educació online de qualitat, què hauríem de tenir en compte, quines són les tendències actuals que anirem sentint, ja les sentim, vull dir, no us diré res nou, però quines són i per què les hem de tenir en compte.
A veure, primer de tot, com que jo no tinc una bola de vidre, per això us deia que hi ha el seu sentit, perquè del que es tracta és allò que va sortint, analitzar si surt perquè efectivament té un valor molt important o si surt perquè és un negoci d'algú. Amb la qual cosa vol dir que té la mateixa trajectòria que pugui tenir aquell negoci. D'acord? Quan hi ha un negoci tecnològic, ens trobem amb coses com, us en recordeu del Pokémon Go? Sí. On està ara el Pokémon Go? Algú de vosaltres va fer classes utilitzant el Pokémon Go? Per molts mestres de primària i secundària sí. En coneixeu alguns? No en coneixeu cap? Doncs allà va ser furor. Sí, clar, és que si tots el fan servir l'haurem d'utilitzar a classe. Per què? O sigui, si tots els nanos i nenes juguen a pilota, a futbol al carrer, vol dir que hem de jugar a futbol dins la classe? Ah, no, el futbol no. Bé, doncs llavors això per què? M'explico? Aviam, situem-nos, centrem-nos una mica. Bé, doncs va haver-hi un moment que semblava que tot el futur de la tecnologia a l'educació passava per Pokémon Go. Ha passat a la història. ¿Us en recordeu de Second Life? Primera universidad en español abre en Second Life. Universia. Las universidades en Second Life. Si no et compraves una illa a Second Life no eres ningú. On està Second Life? Com el Wall-E. Igual. Ara ataquen de nou, Ara ataquen de nou. Amb el metaverso. Bueno, hi ha més diners a darrere del metaverso que el que hi havia darrere de Second Life, per tant donaran la vara més vegades. I ja veurem, ja veurem. Quin va ser el problema de Second Life? El problema de Second Life, com moltes altres coses, estava pensat i fet des d'una perspectiva informàtica. I la barrera d'entrada era alta. És a dir, tu si no eres molt dutxo en la utilització d'aquestes eines, tenies problemes i et costava més fer-ho servir que una altra cosa i per tant abandonaves. Veurem ara què passarà. Jo hi ha coses que encara no veig, com per exemple quina necessitat tinc de fer-me un ninotet meu per anar a la universitat si no necessito un ninotet per anar a la universitat. Per tant, algú m'haurà d'explicar encara, dic a mi o a qualsevol altre, quin és el valor afegit d'això i si n'hi ha. Llavors, si hi ha un valor afegit, llavors ja veurem el recorregut que té. Hi ha unes quantes tendències que les podríem distribuir en epistemològiques, en econòmiques i en tecnològiques. Les epistemològiques són aquestes que són els pilars del futur de l'aprenentatge, que ja he comentat breument abans. Es basen en un estudi que es va fer, una publicació ja del 2011 ara, que és The Future of Learning, Preparing for Change, que Redeker i altres van plantejar que hi havia 4 pilars fonamentals que eren aquests de flexibilitat, personalització, interacció i col·laboració. Jo li afegeixo el de la informalització, perquè cada vegada més les persones es relacionen a través de les xarxes i aprenen a través de les xarxes de manera informal. Igual que nosaltres abans també apreníem quan a la facultat ens anàvem a la cafeteria i xerràvem amb els amics. Tampoc és tan diferent, però el context sí que és diferent. Per tant, aquí no ho repeteixo, flexibilitat, la interacció, i en la interacció apareixen elements interessants com la simulació i la gamificació, és a dir, la gamificació i la simulació afavoreixen la interacció i per tant, en aquest sentit sí que els hem de tenir en compte perquè són elements que ens poden ajudar a dissenyar activitats ben enfocades. Ara bé, el problema de la simulació i la gamificació és que són més cars. Tenen costos econòmics més alts, per tant, només aquelles institucions que estan disposades a invertir en això perquè fan una aposta determinada, probablement se n'en sortiran. La personalització, entenent sempre que l'aprenentatge personalitzat significa que s'han de reconèixer les diferències individuals i no uniformitzar, jo sempre dic, la personalització no és la d'Amazon, és a dir, no és
vostè vol aquest llibre, doncs s'ha de comprar aquests altres 3, que tothom que ha comprat aquest ha comprat aquests altres 3. Per tant, tothom ha de llegir el mateix. Això no és personalització, això és uniformització. Per tant, personalització vol dir que puguem tractar cadascú de manera diferent perquè és diferent. La col·laboració i la informalització ja hem dit. El concepte d'obertura, d'openness, no? I el poder que tenen les xarxes en aquest sentit, on ho pots trobar gairebé tot. Tots els conceptes d'aprenentatge formal, no formal i informal, que tothom diu al llarg de la vida, però des de fa uns anys es parla també de a l'ample de la vida, a lo ancho, no? Perquè el tema és entendre el concepte aquest d'ecologies d'aprenentatge, no ecosistema, l'ecosistema ho és tot, l'ecologia és personal de cadascú de nosaltres, i per tant cadascú té una ecologia d'aprenentatge al llarg de la vida que podríem distribuir en aquest quadre de doble entrada on tenim a baix allò que és presencial, blended o és online, i a l'altre eix tenim allò que és formal, no formal o informal, i per tant va situant diferents tipus d'activitats que les persones cada vegada més decideixen seguir i ells es creen la seva pròpia trajectòria formativa. Llavors això, afegit cada vegada més el fet que es puguin reconèixer els aprenentatges en entorns no formals, està canviant el panorama de com serà la formació en els pròxims anys. Però el més interessant d'això és què passa a la part grisa. Fixeu-vos que la part negra és la part de formació formal, quan un nen va a escola, quan va a l'institut, quan va a la universitat, però resulta que les 16 hores en les que estem desperts al llarg del dia, suposant que en dediquem 8 a dormir, que és molt suposar, què passa en aquesta resta d'hores que no estem estudiant oficialment? No aprenem? I si aprenem, com aprenem? Per tant, aquí l'interessant és veure de quina manera les persones estan aprenent en aquests espais i com nosaltres, com a educadors, podem influir d'alguna manera en aquests espais que no són de caràcter formal perquè tinguin mecanismes per continuar aprenent o per aprofitar aquests espais per l'aprenentatge. Hi ha aspectes econòmics, l'accés massificat, aquests models disruptius de negoci que tenen una utilitat relativa i allò que algú ha anomenat la uberització de l'educació, és a dir, qualsevol pot fer de professor perquè et poses, la prova són els youtubers, que es guanyen la vida dient coses a YouTube. Doncs pot haver-hi professors que es dediquen a donar, jo et dono classe i ja està. No de deixar de ser el professor que donava classes particulars abans, però ara ho pots fer a través d'internet i en pots tenir molts. Clar, el problema és que això està absolutament descontrolat i tu no pots garantir la qualitat de la persona que està formant. Les dades són un altre element que el tenim a sobre cada dia i que cada dia ens estan insistint i ens preocupa, diguéssim, pel tema de la privacitat, però hi ha una cosa que és certa, d'aquests darrers anys, les dades dels estudiants són el nou petroli, són el recurs que dona diners a la major part d'empreses i d'institucions. I davant d'això sí que hem d'anar amb compte. Es considera un recurs que s'ha d'extreure. Llavors, datafiquem tota l'educació i tot es pot quantificar i ja està. I allò que no està quantificat és com si no existís i això té uns perills clars. Algú pensa que això, la datificació, és una panacea per a alguns dels reptes i problemes actuals. En realitat és una nova manera de governar i controlar els sistemes educatius. De fet, reprodueix les desigualtats i les relacions socials, no les canvia. S'intensifica el que s'anomena, en anglès és el concepte aquest de managerialisme o gerencialisme de l'educació, és a dir, que una universitat qui la dirigeix és el gerent i no el rector, bàsicament. La idea aquesta de data vigilance, que és estar permanentment controlant les dades de tothom i que per tant vull dir tu estiguis vigilat constantment, i aquesta naturalesa reduccionista d'allò que compta en educació. I clar, el gran debat és què és el que compta en educació,
I per tant aquí estem en una situació que jo us recomano que llegiu o que seguiu el que va escrivint Neil Selwyn, que és un professor que està a Monash University a Austràlia, i que ell s'ha manifestat com una persona que coneix molt el tema però que a la vegada és molt crític, no? I et planteja els pros i els contres de cada un d'aquestes situacions. I és molt interessant veure que tot ho pots plantejar en positiu o en negatiu, i per tant el que és més probable és que no sigui ni positiu ni negatiu, sinó que hagis d'anar observant de quina manera ho has d'estructurar. Clar, les dades no sempre diuen la veritat, Aquí es deu veure petit, no? Però, per exemple, aquest és la ràtio de divorcis a l'estat de Maine, als Estats Units. Resulta que hi ha una correlació directa entre el nombre de divorcis i el consum de margarina. Ergo, a més consum de margarina, més risc d'aquest divorcis. Això ho diuen les dades. Sense comentaris, no? En tinc uns quants més que no he posat, en tinc uns quants més que també analitzen això i diuen, escolti, correlació directa. Bueno, en fi, entre tu i jo ens mengem un pollastre, és estadística pura, per tant mig i mig, no, me'l menjo jo tot, sencer, però l'estadística diu que ens toca mig cadascú. Tecnològiques, l'internet de les coses, que ja fa uns anys diguéssim que està evolucionant, i la intel·ligència artificial. Amb la intel·ligència artificial ho tindrem tot solucionat, però el problema és qui programa la intel·ligència artificial, aquest és el problema, no? I amb quins valors es programa la intel·ligència artificial. Llavors, l'aprenentatge, tot i que tu puguis fer aprendre amb una màquina, jo crec que encara estem en un estadi on hi ha limitacions perquè les màquines aprenguin soles tot, no? Segurament arribarem, segurament. Els Fab Labs i el blockchain, que també s'ha vingut a denominar com una de les novetats, innovacions educatives, però no és educatiu. És a dir, el blockchain segurament té futur com un sistema d'administració i organitzatiu en les institucions, però no fa que aprenguis millor o més. És a dir, simplement et garanteix que els teus certificats i les teves titulacions, diguéssim, tenen unes garanties, no? Per tant, bé, res a objectar, però a vegades totes aquestes innovacions es presenten com una innovació educativa. No ho és educativa, no ho és. Tampoc és contra l'educació, m'explico? Vull dir, tampoc és negativa en cap sentit. Però clar, llavors, per exemple, tinc amics allà de la Universitat de Barcelona que de seguida va sortir el tema del blockchain i ja van fer un llibre, el blockchain en educació. Clar, llegies el llibre i no parlava d'educació en cap moment del llibre, no? Perquè no està relacionat. És a dir, en canvi, hi havia idees molt interessants, per exemple, tot el tema dels microcredencials, que és un altre tema que està en boga, no? A la meva universitat estan bojos amb els microcredencials. Fins que els hi dius, vale, i això vol dir que la gent aprendrà millor? Doncs no ho sé. No. Els microcredencials, abans els hi dèiem certificats, ara els hi diem microcredencials. Tenim una certa tendència a posar etiquetes noves a tot, perquè així d'aquesta manera donem la sensació de que som més moderns, diferents, etc. i innovem, no? Però bueno, aviam, seran certificats. Que a través de la tecnologia blockchain podem garantir que aquests certificats només s'han donat una vegada, que des de qualsevol lloc hi pots accedir, que tenen la garantia. D'acord, a mi em sembla fantàstic, però no estem canviant la manera d'ensenyar i aprendre. Bé, estic acabant. Un altre triangle important, un triangle que va crear John Daniel el 1999 aproximadament, que és el triangle d'acer de l'educació online, que diu que accés, cost i qualitat són tres vèrtexs que depenent de com tibem d'un estem tibant els altres. Tu no pots incrementar l'accés i abaixar el cost sense abaixar la qualitat. Si vols incrementar l'accés i mantenir la qualitat has d'incrementar el cost també. Si tu vols rebaixar el cost, automàticament o redueixes l'accés o abaixes la qualitat, i així successivament. Per tant, vull dir, són tres elements
que t'ajuden a prendre determinades decisions, no? Perquè no és tan fàcil. És que ara en tenim 70.000, ara 100.000. A canvi de què? A què renunciarem si no canviem res més? O hi posem més diners o baixem la qualitat. Per tant, això s'ha de tenir molt present. Al mig tenim la tecnologia i llavors al voltant aquesta transparència és d'un professor de la Universitat de Sud-àfrica que es diu Paul Prinsloo, que ell parla de que el tema de l'accés, la financiació i els rànquings està condicionant molt la manera com les persones accedeixen a l'educació superior, que el futur de l'aprenentatge serà digital, distribuït, identificat, però que serà incrementalment desigual també si no vigilem, i que la situació que tenim ara és d'aquesta frase que no l'he volgut traduir perquè traduir de l'anglès care és bastant difícil si el treus de context, no? És a dir, la justícia, la preocupació i el suport per l'estudiant en un món de recursos limitats. Aquesta és la situació en la que ens podem estar trobant ara en general, no? Llavors el gran problema és aquest, no? És a dir, que si el que volem és equitat, que no necessàriament igualtat, la igualtat el que fa és que tothom continua estant com estava abans i el que busquem és equitat, hem d'aplicar solucions diferents a contextos i a persones diferents, no? I això sovint és el més difícil perquè tenim la tendència a trobar solucions per a tothom, que siguin escalables, uniformitzables i per tant fàcils d'aplicar. Tot allò que és molt fàcil d'aplicar normalment acostuma a ser inequitatiu. Acabo amb la idea aquesta de l'accés a internet hauria de ser un dret universal. Avui dia l'alfabetització no passa només per saber llegir i escriure, sinó per ser capaços de saber utilitzar els recursos i els dispositius digitals. En altres paraules, hauríem d'estar en una situació similar a la que vam estar a finals dels anys 50, quan es van generalitzar a través d'un pla nacional les biblioteques populars perquè tothom tingués accés a llibres i pogués aprendre a llegir i a escriure, doncs ara caldria el mateix amb l'accés a internet, perquè l'alfabetització d'avui és l'accés als recursos digitals i la seva utilització. L'educació online no és la que genera més desigualtat. La que ho genera és no posar les condicions perquè tothom hi pugui accedir i formar-los perquè ho puguin utilitzar. Aquesta és la realitat. I mentrestant ens volen enganyar dient que és que no farem servir l'online perquè això genera desigualtat, però no és veritat. Bé, aquest me'l salto. Anirem cap a models híbrids i online? He d'acabar perquè si no em vaig massa llarg. Segurament. Tenim molts models en l'educació superior que podríem utilitzar, híbrid síncron, híbrid asíncron, mixta, online síncron o asíncron o mixta, un híbrid dintre d'una assignatura, un híbrid extern amb assignatures diferents, un programa que fos híbrid, un programa completament online. Tenim diferents opcions, cada una d'elles l'hauríem de pensar quan definim el model amb el que treballarem. Això ja m'ho heu sentit a dir en la xerrada que vaig donar l'any passat, i per tant aquí només em quedaré amb la idea aquesta de que és molt important dissociar el temps, fer créixer l'autonomia i l'autoregulació en els estudiants, per tant desenvolupar aquesta idea de l'ofici d'aprendre i una avaluació formativa que sigui contínua i diversificada i que es dissenyi, com he dit al començament, des d'una mirada diferent, que seria des d'una mirada completament online, fer el disseny dels cursos híbrids que incorporaran també presencialitat. Per tant, això m'ho salto, però tindreu la presentació, no hi ha... Sí, ja sabia jo que seria massa llarg. Anem a les conclusions. Tinc companys que m'han dit, escolta, però és que la universitat és insubstituïble. Jo hi estic d'acord, sí, però algú es pot imaginar que la universitat d'avui sigui exactament igual al futur? Perquè si és que sí, alguna cosa no va bé, vol dir que ens haurem quedat molt enrere. Per tant, pensem-hi. I sobretot recordem que com el dia de la marmota allà a Pennsilvània hi ha problemes que l'educació presencial fins ara tampoc no ha solucionat. I ho dic perquè dona la sensació que les coses que han anat malament durant la pandèmia han sigut per l'educació online, quan resulta que abans de la pandèmia aquestes coses ja no anaven bé.
Per tant, el problema educatiu ja existia. I ara es pretén que allò que vam utilitzar com a parche, com a solució, és que no funciona perquè no s'ha solucionat els problemes que ja teníem abans. Bueno, és que potser no els hem pensat bé, no? La idea és que anem cap a aquesta idea d'ecologia d'aprenentatge on cada vegada més les persones decidiran què fan i a on ho fan, és a dir, que probablement no faran tota la seva carrera en una sola universitat, sinó que aniran agafant coses de diferents llocs i després exigiran que d'alguna manera se'ls reconegui. El tema dels microcredencials, el tema del blockchain va en aquesta línia, no en la línia d'aprendre més o millor, però sí en la línia d'aprendre d'una manera diferent i de reconèixer l'aprenentatge de manera diferent. I sobretot, aquesta idea de no replicar l'ensenyament presencial, no? Perquè la còpia sempre és pitjor que l'original, sempre. I per tant, a contextos diferents hem de fer una combinació diferent d'estratègies. I la pregunta que jo em faig, i que de moment me l'estic contestant negativament, és quan hem après de la situació de pandèmia. I la sensació que tinc és que fins ara hem après ben poc, o hem volgut aprendre ben poc. Bé, aquí faig l'honor al llibre que ens veu traduir, el decàleg per la millora de la docència online, i a la vegada us presento un altre llibre que ha sortit publicat ara fa uns pocs mesos, que es diu Transformar la Universitat, que l'he elaborat amb un company meu de la Universitat Ramon Llull, el Josep Gallifa, i que també es pot descarregar gratuïtament. Està en català i en castellà. Aquest en euskera encara no està. Però aquest és diferent, no té res a veure, no parla de l'educació online, parla dels elements que fan en aquests moments tensionar les universitats pels camins que han d'agafar de futur. És un llibre que resumeix 11 entrevistes a 11 persones de tot el món que tenen experiència en la gestió universitària i que intentem després analitzar aquells elements que apareixen en comú. Bé, les conclusions és que hem d'incrementar les oportunitats d'aprenentatge, però sempre des de la sostenibilitat i l'equitat, que hem de fer estructures de formació més flexibles i adaptables, i aquí l'educació online ens pot ajudar molt, que les universitats i la indústria han de posar-se d'acord pel mutu benefici i respectar-se, i no sempre ho fan, que hem de deixar anar el potencial de l'educació en línia amb una oferta de qualitat, que no hem d'oblidar la investigació com a element fonamental perquè s'entengui millor l'educació online i que les persones estiguin millor capacitades, que les dades sobre interaccions ens han d'ajudar, però sobre interaccions no sobre el que li agrada a una persona o a una altra, sinó com interacciona, que la garantia perquè funcioni l'educació online és tenir un grup de docents ben entrenats i competents en educació online i que els recursos d'aprenentatge puguin ser accessibles pels estudiants. Però jo estic segur que encara el millor està per arribar i per tant, malgrat tot i malgrat aquest pas endavant i dos enrere que anem donant, sembla que fem com els crancs, que una mica endavant i després dos enrere, jo crec que continuarem avançant. Si no fos per això jo ja no m'hi dedicaria, i encara penso dedicar-m'hi durant un cert temps. En la presentació hi ha algunes de les referències que us he donat i ja està. Moltes gràcies. Eskerrik asko, Albert, oso interesgarria benetan. Ez dait zuen artean baten batek alderarik edo iruzkinik edo... O traduiran o... En gaztelaniaz. Tot es basa en el disseny del curs o de l'assignatura.
si estem parlant d'un programa, jo li dic programa a un títol. Si estem parlant d'un programa, totes les assignatures han de tenir una estructura de disseny igual. I, per exemple, començar per una activitat d'escalfament, en la que els participants han de presentar-se o fer alguna cosa amb algú altre. Llavors comences per, no començant pel contingut, sinó començant per ells mateixos i per estrènyer alguns llaços entre ells, que es coneguin d'entrada. Llavors, en el disseny de l'activitat o de l'assignatura, introduir activitats que s'hagin de fer obligatòriament en grup. Llavors aquí tens dues opcions, que les pots combinar. Una opció és crear tu els grups i dir-li a la gent que està associada a un grup i ha de treballar amb aquell grup, i l'altra és que ells creïn els grups lliurement com vulguin. Quan tu treballes amb un grup d'estudiants que venen d'una institució, alguns ja es coneixen i els pots fer que facin ells els grups. Però, per exemple, quan comences una assignatura amb una carrera on tothom ve de fora, normalment és millor començar per organitzar tu els grups i que ells s'hi trobin. I després, la segona vegada que fas una activitat en grup, llavors que s'organitzin ells si volen. Curiosament, la tendència és llavors a reproduir els grups que han fet anteriorment, que havia sigut tu qui els havia assenyalat. Per què dic això? Perquè això que tu dius que és veritat que és difícil, només s'aconsegueix amb la pràctica. És a dir, només s'aconsegueix forçant que hi hagi gent de treballar amb els altres. I aleshores hi ha alguna queixa, de quan en quan. Aviam, hi ha alguna queixa. Nosaltres ara mateix tenim 85.000 estudiants i potser se'n queixen 20. Tampoc és que sigui una barbaritat. Però, clar, si d'aquells 20 dos et toquen a tu, dius, home, és que tinc un problema, no? Llavors, a l'hora de queixar-se, primer, la definició del programa i de les assignatures ha d'estar molt clara al començament i ha d'estar establert que hi haurà treball en equip. 2. Una de les competències a superar per aprovar l'assignatura és superar el treball en equip o la competència de treball en equip. Llavors, quan algú diu, escolti, aviam, la competència de treball en equip li ha d'avaluar. Si vostè no vol treballar en equip, no ho faci, però suspendrà. Vostè és lliure de decidir, però jo aplicaré els criteris que vostè ja coneix quan comença. Per tant, vostè també és lliure de no començar, si no vol. Aquesta és la manera d'entrada de poder-ho generar dintre l'assignatura, perquè hi ha una cosa que sí que és certa. Allò que intentis generar fora de l'assignatura no funciona. Per què? En el nostre cas, la majoria dels nostres estudiants són adults i venen a estudiar. No venen només a passar-s'ho bé. Després és molt curiós, perquè resulta que fan grups per anar-se'n de vacances junts, gent que no s'ha vist mai, no? I queda gent, doncs, gent de Bilbao amb gent de Barcelona i de València, se'n van a Egipte a fer no sé què i tal, i és fantàstic. Però no ho facis tu, perquè llavors no vindrà ningú. Deixa que ho facin ells, no? Però al començament ho has de forçar. Per això jo deia abans que fins i tot la interacció ha d'estar dissenyada. És a dir, aquí, per grups de dos han de parlar entre ells i han de produir una cosa. Perquè com que el produir sí que és una cosa que després els dona una qualificació, això ho fan. I s'entenen fàcil. O sigui, la veritat és que problemes de relació que n'hi ha, amb aquestes xifres que us he dit n'hi ha poquíssims, n'hi ha alguns, esclar, sempre hi ha algun, no? Però n'hi ha molt pocs comparativament. Per tant, jo el que recomano és això, introduir-lo en la dinàmica de la pròpia assignatura. Beste galderarik edo komentariorik iruzkinik? Albert, ¿quién va ganando? ¿La tecnología, la pedagogía, el negocio? Va haver-hi un moment
en què la pedagogia va superar la pròpia tecnologia, però històricament això és cíclic. En el moment que la pedagogia pren la iniciativa, la tecnologia intenta crear eines noves per superar la pedagogia. És una pena, perquè no veus que treballin conjuntament. Un producte tecnològic mai és un producte educatiu. Mai. És un producte de mercat. I per tant està pensat normalment des de la perspectiva comunicativa, que no vol dir educativa. No vol dir educativa. I aleshores, quan s'ha creat, intenta utilitzar-se en finalitats educatives, o s'adapta per ser utilitzat en finalitats educatives. Clar, això a vegades ho posa difícil, perquè no és el mateix, diguéssim, adaptar-ho que crear-lo. Darrerament, i especialment amb el boom pandèmic, el negoci ha vist una gran oportunitat. Penseu que el negoci està molt vinculat a la tecnologia més que a l'educació. Els negocis educatius, aviam, quants professors que siguin rics coneixeu? Pocs, pocs. Per tant, a l'educació és difícil. Els negocis que han volgut ser només educatius han fracassat en molt poc temps. Perquè els negocis volen un retorn de la inversió molt ràpid i els tempos de l'educació són molt més lents que els tempos econòmics. I per tant, ràpidament es considera que no s'ha recuperat la inversió i per tant es tanca la parada, fora. En canvi, amb la tecnologia aquests tempos són més llargs perquè com que no són solucions purament educatives, tenen altres mercats. Ara, en aquests moments, el negoci, l'economia ha volgut aprofitar-se d'això i per això també haureu vist que apareixen institucions que volen substituir el paper de les universitats i dels centres de formació perquè creuen que ja hi ha un nínxol econòmicament potent per fer això. L'estratègia, aleshores, és fer quedar malament les institucions educatives. A la universitat no s'aprèn res. Aquí sí, perquè nosaltres fem la pràctica. A la universitat perden el temps ensenyant a pensar. Por favor. En canvi, nosaltres aquí els ensenyem a fer el que cal. Què és el que cal? Que tu, com feia Charles Chaplin a temps moderns, doncs sàpigues donar la volta al cargol que toca. Això. I nosaltres tenim un curs online que t'ensenya exactament, amb una simulació, com donar la volta al cargol i és fantàstic. I a més és només això. I això a més li direm rapid learning. Rapid learning, perquè l'empresa necessita solucions ràpides i específiques i molt concretes. Clar, això xoca molt amb qualsevol discurs educatiu. Xoca molt. Tenen dret les empreses a donar solucions d'aquest tipus? Sí que el tenen. El que no tenen dret és a dir que a la universitat no s'ensenya res perquè s'ensenya d'una altra manera. Aquest és el gran problema. I la universitat encara no ha après a defensar-se. I aquest és un dels problemes que tenim ara mateix nosaltres. Eskerrik asko, Albert. Oin kafe hartzeko ordua da. Igual, kanpuan, bakizue, horko lorategian, hemen eskiletan gora eskumatara atea dago, eta hor kanpuan... Això el kafe ho entès. Oin, seguro zuetako bate baino gehiago nahiko dula Albertekin egon, eta esan ez ditunak esateko bintzat. Eskerrik asko, eta...